Benvinguts i benvingudes a la tercera conferència del cicle del màster en arquitectura que fem aquí a la Universitat de Girona, d'aquest curs 2022-2023. I avui estem molt contents, tenim el plaer de presentar-vos a Josep Mias. Ell és arquitecte per l'ETSAP des de l'any 92 i, de fet, Josep Mias té una trajectòria molt llarga dintre de la professió. Des del 1990 i durant 10 anys va estar treballant amb l'Enric Miralles com a director de projectes i d'obra a diversos projectes com el Círculo de Directores de Madrid, el Pavelló Esportiu de Huesca, el Centre del Rendiment Alacant, la Biblioteca de Palafolls, el Parc de Colors a Mollet del Vallès, el Cementiri d'Igualada, que ara n'estàvem parlant, el Parlament Escocès també d'Edimburg i el Mercat de Santa Caterina, entre molts altres edificis. I l'any 2000, en Josep Mias va fundar el seu propi despatx, encetant una etapa amb propostes innovadores i experimentals, on els aspectes socials, culturals, històrics i econòmics s'incorporaven en la investigació formal, la recerca tecnològica i del comportament estructural dels edificis, l'experimentació amb nous materials i la recerca en sostenibilitat, oferint propostes inèdites. D'aquí que l'estudi sigui un referent pels seus projectes i dissenys singulars i per la incorporació de nous mitjans tecnològics en el món de l'arquitectura. És un estudi que és conegut internacionalment per projectes com el Club de Golf Fontanals, la transformació del Centre Històric de Banyoles, que serà part de l'explicació d'avui, el nou mercat de la Barceloneta, diverses intervencions al Parc d'Atraccions del Tibidabo, en el 22 arroba, i també en el projecte d'Aiguzzini Illuminazione a Barcelona. El seu despatx ha rebut nombrosos guardons, tant nacionals com internacionals. En diré alguns perquè són moltíssims, entre ells el Premi Ciutat de Barcelona d'Arquitectura i Urbanisme de l'any 2007. També va tenir premis de les comarques de Girona, participant en els premis d'aquí del Col·legi d'Arquitectes. També des de molt jove va tenir el Premi AJAC, el millor arquitecte jove de Catalunya del 2004. Un premi de l'AIA de New York City, la Recognition of International Relevance, el 2013, i de l'Arc Daily, el Best Building of the Year, l'any 2011. Segurament me n'hauré deixat algun. La seva obra també ha estat exposada i publicada internacionalment en diversos espais del Col·legi d'Arquitectes de Barcelona, també a Madrid en els Nuevos Ministerios, a la Cité d'Architecture de París a França, a Frankfurt, a Alemanya, a Suïssa i fins i tot a Singapur. I justament l'any 2020 té una exposició que forma part de la col·lecció permanent del Museu del Centre Georges Pompidou, on li van adquirir 42 maquetes, 14 esbossos i 18 gravats que formen part d'aquesta col·lecció. També recentment ha exposat la seva obra al Design Hub a Barcelona, no? I aquesta exposició ha viatjat aquí a Banyoles, en tres espais de la ciutat, no? I que de fet avui la conferència d'alguna manera conclou aquest cicle d'aquestes diverses exposicions que porten per títol Mias, The Making of Making. I finalment, per acabar aquest currículum tan espectacular, podem dir que també Josep Mias ha estat professor, és professor de diverses universitats, entre elles l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, també al Vallès, també a La Salle, a la Ramon Llull, i ha estat visiting professor a diversos països europeus, com a Frankfurt, com a Harvard, i també a la Facultat d'Arquitectura de la UNIS a Itàlia, i catedràtic en pràctica arquitectònica a la Bartlett School of Architecture a Londres. Amb això crec que completem una radiografia. No sé si m'he deixat alguna cosa, no? Però... No sé. Res més, agrair-te que hagis vingut a explicar-nos aquesta intervenció al cas de Banyoles. I... Perfecte, no, gràcies. Bueno, primer de tot, gràcies perquè m'heu convidat a venir i a... Jo soc de Banyoles, nascut a Banyoles, vull dir que soc d'aquí. El que passa que des de la que vaig anar a estudiar a Barcelona vaig quedar més a Barcelona que a Banyoles. Vaig tenir la sort de poder tornar a Banyoles amb un projecte com aquest que explicaré avui, però la meva vinculació amb Banyoles existeix, ha existit durant tots aquests anys des que vaig acabar la carrera, però sí, he voltat bastant i bàsicament el que has comentat al principi, la meva formació va començar amb l'entrada al despatx de l'Enric Miralles, que és un arquitecte que en aquest moment no se'n parla molt d'ell, però que hi havia aquí estudiants
bàsicament. Doncs jo crec que és una arquitecta que hem de reivindicar i que hem de recuperar i que crec que val la pena encara tornar a revisar, no? I bé, vaig tenir la sort d'estar 10 anys amb ell, i per tant, bueno, una mica està bé explicar el context d'on vens, no? Però bueno, i finalment el tema docent també sí, he donat classes a moltes universitats, la de Barcelona durant molt més anys que els altres, i en aquests moments no tinc vinculació, o tinc molt poca vinculació amb les escoles d'aquí, perquè vaig tenir l'oportunitat d'anar-me'n a Londres i acabar donant classes a Londres. Llavors, que és el lloc on dono més classes en aquest moment, i algunes a Itàlia, però bueno, bàsicament la dedicació amb la docència és una cosa que des de molt al principi que he fet, no? Per tant, també m'hi sento molt còmode quan l'auditori és d'estudiants i quan no només són arquitectes, i perquè jo crec que es pot establir una complicitat, i és més, aquestes trobades tenen sentit si pot ser d'utilitat, no? Jo crec que ets molt més útil en els futurs arquitectes o la gent que estudia alguna cosa relacionada amb l'arquitectura, amb la ciutat, amb el disseny, que no a vegades a altre tipus d'auditoris, no? Per tant, bueno, estem com en família. Res, el que has llegit suposo que deu ser de la web, jo no la miro, no m'agrada, o sigui, no sé, la veritat és que no la miro mai, no m'agrada, perquè és que no, crec que el que és important és anar fent feina, no? Vull dir, ja, jo ara m've el cap que en Picasso i Miró, per exemple, Miró feia un quadre i quan l'acabava s'estava com hores o dies contemplant aquell quadre pensant el següent. Picasso, quan acabava un quadre, en començava un altre. I aquest altre era el comentari de l'anterior, no? No hi havia temps de reflexió, era l'obra la seva reflexió, no? Llavors, bueno, jo una mica m'ho plantejo així, les coses, no? Me les plantejo, no miro enrere, o sigui, miro enrere, vull dir, el proper projecte serà una reflexió sobre l'anterior i així successivament, sense donar temps a la reflexió estàtica, no? Sinó que la reflexió en la producció mateixa, no? Bueno, dit això, avui, com que també es tractava de fer una mica de cloent d'aquestes exposicions que hem fet a Banyoles, en realitat, el que has dit abans, va haver-hi aquest moment que el Pompidou va reconèixer la nostra obra del despatx, també és a dir que el despatx i l'arquitectura i moltes activitats de disseny són treballs d'equip. Quan dic la meva obra és la nostra, és una feina col·lectiva que hem fet al despatx, de gent que es va compartint coses i que per tant acabem sent un grup de treball, no? Va haver-hi un moment que es va reconèixer l'obra nostra a través d'una exposició monogràfica al Pompidou de París i després es va reaccionar d'una manera positiva a nivell més local, que vol dir en aquest cas a Barcelona i la Generalitat, fent aquesta exposició al Museu del DHAB, que és el Museu de Disseny de Barcelona. I hem portat una part d'aquesta exposició a Banyoles en tres espais que estan vinculats a la Fundació Coromina i al mateix Ajuntament de Banyoles. I d'alguna manera avui tancàvem una mica aquesta exposició itinerant amb aquesta xerrada sobre precisament el casc antic de Banyoles. I l'he volgut centrar només en el casc antic de Banyoles, sobretot perquè, primer, per el tema que esteu treballant a la universitat i per tant que pugui ser pertinent, i després perquè em semblava que també em sembla que és maco explicar un sol projecte i ser capaç de fer una xerrada només d'un projecte. Com, per exemple, a vegades penso, se'ns han publicat moltes coses, però les publicacions que si t'hi sents més còmode són els llibres que parlen d'un únic projecte, perquè fer un llibre d'un únic projecte vol dir que té molt a dir aquell projecte, no? Fer un llibre de molts projectes és passar per sobre de moltes coses, però quan només dediques una cosa, un llibre o una conferència, jo crec que les coses comencen a tenir profunditat, que és una mica el que reivindico la nostra feina, no? Nosaltres sí, alguna cosa dels adjectius que se'ns diuen de que m'interessa més són és destacar la intensitat amb la qual treballem, no? I veureu que la feina que fem, si després mireu altres coses, però veureu també en el cas Cantí de Banyoles, jo crec que ens identifica aquesta intensitat i aquest esforç per portar molts temes sobre la taula de l'arquitecte, no? I segurament alguns no són visibles per molta gent. Nosaltres ens interessa portant-ne el màxim de visibles en el projecte, però que després hi hagi molts nivells de comprensió i que cadascú triï gairebé el nivell en el que vol parlar, no? Bueno, la veritat és que la conferència, bueno, jo em preparo jo les conferències, però en aquest cas no, me l'han preparat al despatx i clar, han començat així, no? Com l'he vist, ara quan el provàvem dic, està molt bé perquè ha guanyat molts premis, no? Però l'he tret ràpidament perquè pensant, no es tracta d'això. Però bueno, sí, a veure, el cas que han dit de Banyoles i com hi ha representació de l'Ajuntament de Banyoles en el públic,
també s'ha de ser objectiu, i és un projecte que ha guanyat molts premis, però sobretot jo crec que hi ha un treball des del disseny i des de l'entendre l'espai públic, etc. Però jo crec que bàsicament si hi ha algun premi crec que ha de tenir és el fet de que ha tornat, o sigui, ha recuperat la ciutat a la gent, per la gent. O sigui, jo crec que més enllà de la que veureu en el disseny, en la manera de donar forma a les idees, jo crec que el que ha passat és que ha guanyat la ciutat. I això jo crec que això és el, pot ser el premi que més t'agradaria rebre, no? La ciutat ha guanyat amb aquest projecte, doncs llavors donem-li un premi, no? Jo ara us explico molt ràpidament una anècdota respecte. Vam fer el mercat de la Barceloneta a Barcelona, que també va guanyar el Premi Ciutat de Barcelona, i és un edifici que és molt emblemàtic i que ha tingut molt bona rebuda, que funciona, que és interessant, etc. Però el més important d'aquest projecte és que ha aconseguit que en un barri que era marginal de la Barceloneta, que marginal en el sentit que té una posició molt privilegiada respecte a la ciutat de Barcelona perquè està davant del mar, però socialment ha sigut molt castigat aquest barri, de repent aquest projecte va fer pujar l'autoestima al barri. O sigui, jo crec que hi ha alguna cosa que l'arquitectura a vegades no, ens oblidem que al final és per la gent, i el projecte de la Barceloneta va fer que aquella senyora que no deia d'on era s'atrevís a dir: soc de la Barceloneta, d'aquell barri que té un mercat que ha sortit, que surt de tot arreu, que venen a veure els turistes, que per fi la gent de Barcelona el ve a visitar, i abans érem un barri totalment oblidat de la resta de la ciutat. No? Llavors, aquesta autoestima jo crec que també és un dels valors que té l'arquitectura, perquè crec que al final no hem d'oblidar que és un servei per a la gent. No? Llavors, sense més, jo crec que aquest projecte també, jo crec que una de les qualitats que té és el fet de que la ciutat se l'ha fet seu i ha aconseguit recuperar l'espai públic. Abans, ja ho veureu en algunes fotos, era l'espai dels cotxes, l'espai del Banyolí, era del soroll, dels cotxes, el que deia, però que no era realment del conviure. No? Bé, ho explico molt ràpidament, però com que sabia que seria un públic més d'estudiants i de... Bueno, no és perquè sigui d'estudiants que hagi de canviar la manera d'explicar-ho, però sí que val la pena explicar-ho amb propietat. Banyoles, generalment tothom el sol conèixer, i més en aquest lloc, té una formació molt clara. Fixeu-vos que la ciutat, o sigui, té l'estany com a condició, però en realitat la ciutat està a la part baixa, a la part baixa, vull dir, l'aigua de l'estany de Banyoles ha servit per donar origen a la ciutat, perquè per gravetat regava els horts, regava tota la part agrícola que estava a la part sota del nivell de l'aigua, i a més ha fet servir per fer funcionar totes les indústries que necessitaven molins, etc. Per tant, la ciutat ha crescut precisament a la zona més de sedimentació. En realitat està construïda sobre una subbase calcària, no?, que és el travertí. En canvi, la part nord és la part de Porqueres, des del punt de vista de municipal, que és la que ens fa la transició cap a la Garrotxa. No? Aquestes són imatges de Banyoles, que ja coneixeu tots, però jo crec que el projecte comença aquí, no? Comença amb aquests recs que surten de l'estany i que comencen a donar sentit a la ciutat. No? Il·lustro aquest sentit des dels recs que s'utilitzen per rentar la roba amb aquests rentadors, des dels recs que condueixen aquesta aigua ja d'una manera més urbana fins a l'interior d'uns certs equipaments industrials que fan moure uns molins, que fan moure les màquines que donaran sentit a la indústria de la ciutat. Aquesta és la situació del casc antic de Banyoles respecte al que és l'estany, i el que veieu amb la taca més negra és el casc antic. És una de les parts més inicials del municipi, i és on comencem a treballar. És interessant veure que del subsol del travertí de Banyoles, de la pedra de Banyoles, se n'han construït els edificis més nobles. Evidentment, l'excavació del subsol ha produït aquesta pedra, que és el travertí, que té diferents dureses. Algunes són més bones que altres, algunes que són més dures són més útils per un tipus de construcció, però han construït aquest color de la ciutat més enllà d'aquests edificis més públics. No?
Aquesta és la xarxa, la primera xarxa de recs que surten de l'estany. A l'esquerra veieu l'estany i aquests primers recs que vaig dibuixar amb aquest blau, que vam recorrent una certa estructura cadastral, però després organitzen tota una sèrie d'equipaments o d'indústries. Tots aquests edificis en negre són indústries que funcionaven amb la força motriu de l'aigua, per gravetat, evidentment. I aquesta és la delimitació del casc antic de Banyoles amb els primers recs que es van identificar d'aquesta xarxa de recs. Evidentment, històricament, aquests recs van donar sentit als horts de darrere les cases, als camps i a les indústries, però amb el temps es van anar perdent sentit aquestes indústries, van anar perdent sentit també aquests horts, i es van tapar, per tant no tenien sentit, es van tapar i van acabar siguent clavegueres. El fet de que fos tan fàcil utilitzar-los, ja que tenien un traçat que permetia ser utilitzats com a clavegueres, va ser un dels motius pels quals jo, en el concurs que es va convocar per aquest concurs, per aquesta recuperació del casc antic de Banyoles, reivindiqués els recs. O sigui, jo crec que precisament un dels valors de Banyoles era que teníem uns recs dintre el casc antic. Quan es convoca el concurs per la peatonalització del casc antic de Banyoles, jo crec que l'argument més important en el meu cas va ser: hem de recuperar el casc antic pels vianants, l'hem de peatonalitzar, però hem de recuperar el rec com a motiu principal. Evidentment, era arriscat perquè era una claveguera, perquè obrir-los volia dir que et sortien rates i tot tipus d'animals, però jo crec que era precisament la gran aventura, no? I aquí és on van començar el projecte. Aquestes són les diferents fases que es va estipular del casc antic de Banyoles. I una altra característica molt important, molt, molt interessant del casc antic de Banyoles, respecte a molts altres cascs antics, és que el casc antic és una successió de petites places. Si us fixeu, aquesta és la plaça d'entrada de l'antiga muralla, la plaça Major, la plaça dels Estudis, la plaça del Teatre, no, la plaça de la Font, la plaça del Teatre, la plaça de Santa Maria. Jo crec que aquesta estructura, podríem pensar en Gràcia, per exemple, a Barcelona, que també té una estructura similar, és molt quadriculat, però hi ha una lògica en la posició de les places. En el cas de Banyoles vas de plaça en plaça a través d'un o dos carrers, i això és molt maco, és una seqüència que et permet com un ritme de passejada, no? Un ritme de circulació per la ciutat molt especial. Aquestes són fotos. Jo crec que qualsevol projecte i comença una mica amb aquest reconeixement de en quin moment vols començar el projecte, no? O sigui, generalment jo el projecte mai el començo en el moment actual, no? Intento com pensar en quin moment vull començar. Potser començo el 1930, potser començo el 1960, potser començo el segle XII, no? Però crec que hi ha moments en els que t'interessa recuperar el moment històric per recuperar el moment de partida del teu projecte. I en el cas de Banyoles hi ha tota una sèrie de materials, ens he ensenyat uns quants, però tota una sèrie de material que penses que ha d'anar com alimentant tot el procés de disseny, no? Aquesta és la situació en què ens trobàvem a la plaça Major. Veureu que hi ha diferents parts, s'han anat fent per moltes fases, però aquesta és una de les parts importants, la plaça Major. Fixeu-vos que ja veieu que encara aquesta foto està, encara és prou decent, però ja comencen a haver-hi molts cotxes, i aquests cotxes estaven pràcticament aparcats sota les voltes. Era un espai realment no era pensat per la gent, havia estat antigament per la gent, el cotxe el havia ocupat, i d'alguna manera, fixeu aquestes fotos, hem fet incorporar aquestes fotos a l'explicació perquè veieu realment que ja es veia que no tenia cap futur aquest casc antic, on era la vorera, quasi bé era una protecció de la paret, no era una protecció ni del vianant, perquè no podia ni caminar, no? Era gairebé per protegir els pneumàtics i els cotxes de col·lisionar quasi, no? Però d'alguna manera aquesta espècie de sòcol al voltant dels edificis era totalment obsolet. Aquest és el primer dibuix, que precisament aquest dibuix està al Pompidou, s'ha quedat en el fons permanent. Primer dibuix que vol explicar aquesta seqüència de... estem parlant de l'entrada del rec Major a la plaça Major, i aquest traçat de rec, hi ha una part de rec que entra per darrere del que és l'actual Ateneu, etc., a regar les hortes d'aquesta part d'aquí, i una altra que va cap al carrer del Born i entrava cap a la plaça. Llavors, aquests primers dibuixos el que volien simplement era expressar aquesta idea d'hem de recuperar aquests canals, aquests recs, s'han de tornar a recuperar l'espai públic, i el que insinua és una mica aquests paviments. Llavors, aquest primer dibuix explica on creiem que s'ha de recuperar el rec, i d'alguna manera fixeu-vos que els paviments
en aquest moment topogràfic que té desnivell, els paviments agafen aquestes formes intuïtivament en formes donades gairebé, no? Per què? Perquè hi ha un moviment topogràfic. Veureu que depèn de la topografia, el grafisme o l'espacejament o la forma de disposició d'aquestes peces de pedra agafen diferents figures. Evidentment, jo crec que és un projecte que també té una certa o intenta ser com humil respecte a l'espai. O sigui, és un projecte que es posa molt al servei de l'espai urbà. Evidentment, es havia de pavimentar en pedra, com tots els edificis i com és la ciutat. Havia de ser el mateix pedra provinent del subsol, però es havia de posar gairebé com al servei d'aquests edificis i de l'espai, que ja de per si era molt interessant, no? I per tant, és com una espècie de catifa al voltant d'un espai ja per si mateix molt interessant. Aquests són primers dibuixos d'aquests paviments, com poden registrar diferents informacions, i aquests són els dibuixos que només ensenyo això en un context més d'estudiants, una mica per transmetre aquesta idea de que les coses s'han de dibuixar i redibuixar, i que la intensitat amb la que projectes s'ha de reflexar en el mateix dibuix del projecte. Aquesta és l'entrada al Rec Major per l'abeurador, i ja veieu les primeres obertures com si fossin amb un cúter, per entendre'ns. O sigui, és gairebé aquesta cartolina, que és aquest paviment de pedra, aquesta espècie d'alfombra que construeixes, i gairebé amb el cúter obres, talles, fas una incisió per explicar que sota aquest subsol hi passen aquests recs que vols fer visibles, evidentment, no tota la seva superfície, perquè evidentment han de passar ambulàncies, han de passar cotxes, perquè han d'haver-hi càrregues, descàrregues, etc. Però sí que has de ser estratègic a on fas aquest tall amb el cúter per ensenyar per on passa l'aigua, no? Llavors, aquesta és la baixada a plaça, per entendre'ns, és el carrer Labourador, arriba a la plaça Major. Fixeu-vos que el paviment ja comença a tenir aquestes formes gairebé d'aigua. Hi ha un moment, veureu que no hi ha masses invernals per recollir l'aigua, hi ha un moment interessant, que és quan plou, que permet llegir fins i tot la textura amb la qual aquesta pedra s'ha tallat. Veureu que hi ha diferents talls, amb tall de serra i amb tall diferent per diferents parts del projecte. Són coses que, el que us deia al principi, que hi ha moltes capes de comprensió del projecte que pots entrar-hi o no. En aquest cas concret, fins i tot aquest dibuix, que sembla insignificant, pren valor, per exemple, quan la superfície està molla, no? Aquí veieu el rec apareix, veureu que aquí hi ha unes fotos d'aquest primer canal, apareix aquests diferents punts d'aquí. Quan arriba aquest punt d'aquí, evidentment hem de deixar tapat perquè pugui passar, en aquest cas, una ambulància o un bomboi que sigui, i es recupera aquí amb aquesta petita platxeta que està just a la part alta de la plaça. Aquests són plànols d'aquest dibuix en el terra. O sigui, a vegades, evidentment, un paviment pot ser simplement una decisió, però en el cas concret del projecte del casc antic de Banyoles és una decisió, però després és un dibuix fet amb intensitat i intentant que sigui realment molt precís, no? Evidentment, està acotat perquè estem parlant de múltiples de 15, vam voler optimitzar les peces de pedra que ens podien arribar de la cantera. Per tant, hi ha tot un joc i un estudi de les mides de les peces perquè es puguin optimitzar les peces i perquè sempre siguin múltiples, en aquest cas d'un 15, 30, 45, 60, 90, de manera que sigui una manera fàcil i una instrucció fàcil que el puguis donar al que el col·loca, no? Bueno, aquests plànols els ensenyo perquè veieu que fins i tot aquestes peces que tenen una numeració estan treballades i estan acotades de manera que cada peça tingui una singularitat. A mi m'interessa molt aquesta precisió i realment segurament deixa d'interessar-me quan l'usuari, quan la persona pot experimentar aquesta comprovació, perquè jo crec que aquesta és com molt íntima al final la relació que tu tens amb l'arquitectura, i en canvi és molt més públic la manera que creus que ha de percebre aquest projecte a la gent, no? Llavors, aquestes són dibuixos i maquetes d'aquestes peces concretes per moments claus d'aquests recs oberts. I bueno, això va coincidir amb una exposició que, bueno, ens van convidar a fer un treball sobre pedra a Verona, i vam aconseguir, vam poder assajar moltíssimes formes. O sigui, simplement ho trec aquí perquè algunes d'aquests materials van poder, alguna d'aquestes coses van poder portar al projecte, moltes altres no. També en confiança, la feina de l'arquitecte
porta fins a uns límits molt sovint molt superiors al resultat final. O sigui, intentes que tots aquests materials es vagin incorporant al projecte i moltes vegades només una part pot incorporar-se perquè per situacions de pressupost, per situacions de temps, per també la capacitat dels propis treballadors, no? Però hi ha tot un material que intento que sempre hi hagi com un material que li dic perifèric, que vol dir treballs paral·lels que van com proporcionant informació o van donant com informació al projecte, no? Bé, aquests dibuixos i aquestes fotos expliquen una mica la precisió amb la que s'ha anat fent aquest projecte, no? Ho dic perquè aquí visiti després el casc antic de Banyoles, tot això desapareix perquè és molt més tranquil de lo nerviós que és el projecte i lo que nerviós que és el dibuix, no? Però això és el que m'interessa, no? Jo crec que les coses, a vegades explico que no hi ha res més, hi ha edificis que són com un aixecador de pesos, no? Que hi ha edificis que ensenyen les venes, no? Tu, un aixecador de pesos, de repent veus el coll botit, les venes, no? I jo crec que no hi ha res més gratificant que veure que aixeca la mateixa pesa un altre sense ni notar-ho, no? O sigui, ni te n'enteres i ho aixeca el pes igual, no? Jo crec que els projectes han de fer un esforç enorme per a després el que el disfruta ho trobi com normal. O sigui, no noti aquest esforç enorme perquè les coses passin d'una manera molt, molt, molt tranquil·les, no? Aquesta és la plaça major, la primera intervenció. Evidentment vam obrir tot el... Aquestes intervencions són complexes perquè en definitiva l'usuari o la gent acaba veient només la superfície, acaba veient aquests recs i aquestes superfícies de pedra, però clar, el problema està en que sota hi ha moltíssimes instal·lacions. Fixeu-vos la quantitat de serveis que hi passen, no? El sanejament, la telefonia, l'electricitat, el gas, l'aigua, etc. No? Aquest és un esquema de com funciona. En realitat, aquest és a la secció del rec. El rec sempre garanteixes un nivell de 10 centímetres d'aigua i just en els punts que no tens visible el rec hi ha un sobreeixidor que va a una canalització interior. De manera que si hi ha poca aigua vinguent de l'estany de Banyoles sempre tens 10 centímetres de nivell d'aigua i tota la resta entra en aquest tub que és capaç d'engolir l'aigua de qualsevol creixement o que hi hagi, o sigui, per evitar les inundacions que hi havia hagut històricament al casc antic de Banyoles, hi ha aquest sistema de regulació a través del canal. Per tant, al canal sempre se li pot garantir un cert nivell d'aigua, amb el benentès que a sota, just en un punt, aquest és un esquema només per explicar-ho, evidentment, fixeu-vos que el sota rasant està ple d'interseccions i de col·lapses perquè hi ha els carrers molt estrets que impedeixen que tots els serveis passin d'una manera còmoda. Evidentment, tot això queda enterrat i després ve aquesta part més agradable, més agraïda, que és aquesta superfície, no? Aquí és la formació d'aquests canals que us estava explicant. Els canals, evidentment, que tenen tota aquesta estereotomia de la pedra treballada. Aquesta imatge m'agrada perquè m'agrada explicar-ho perquè aquests recs que aparentment sembla que l'aigua flueix de manera molt tranquil·la, no és així. Aquests recs per la part inferior estan peraltats perquè quan baixa l'aigua en velocitat, depèn de quins moviments que faci el rec, es produeix un remolí i el mateix remolí fa de frontera, fa de barrera i l'aigua boteix i surt. Per tant, es van haver de fer proves sense el revestiment de pedra per provar que l'aigua circulava i no es produïen remolins que acabaven provocant l'obturació d'aquest espai. Llavors, hi ha proves, com igualment que es van provar aquestes seccions, no? Hi ha tots uns assajos que van permetent després definir clarament aquests trencaments, o sigui, aquests trencants, aquests canvis de direccions dels recs. Aquests són dibuixos aquest, per exemple, explica com es recull l'aigua perimetralment aquesta canal, aquesta platina que té una separació, tot aquest canal perimetral de la plaça. Per evitar embornals vam intentar que l'aigua, abans d'arribar al sauló central, doncs es recollís en aquesta canal, que en aquests moments està obturada i que ningú neteja. Això els de la brigada municipal els haurem de dir que ho netegin. Però, bueno, i aquestes són les imatges que ja coneixeu més, no? O sigui, aquesta és la baixada a la plaça que us deia i aquesta platxeta que en realitat té aquest pendent de platxeta perquè en cas de que hi hagués una sobrecascuda d'aigua, l'aigua sortiria d'una manera natural i baixaria per la superfície i aniria cap a la plaça. O sigui, hi ha moments de seguretat que acaben donant forma a aquestes formes que jo dic fets amb el cúter. I aquesta és l'alfombra de la que parlava, no? Evidentment, les peces de més dimensions
passen, estan a sota de les voltes, com si fos un paviment romà. Evidentment poden ser de grans dimensions perquè no hi ha tràfic rodat, en canvi quan hi han de passar camions o pot passar-hi qualsevol vehicle, la peça passa a ser més petita perquè tingui junta i per tant no trenqui. O sigui, quan la peça és més petita permet moviment i per tant no trenca. En canvi, un camió apujat sobre una peça d'aquesta, com que és molt gran, trencaria. Per tant, hi ha tot un treball també objectiu respecte a les mides de les peces i a la geometria que van agafant aquests paviments. Aquesta és la vista de la plaça Major, que ja coneixeu. Aquest moment d'arribada a la plaça amb aquesta platgeta o aquest petit tall que permet que aquesta aigua d'aquí, en cas de sortida de sobrecrescuda de l'aigua, pugui sortir per aquí. Aquestes són imatges d'aquestes. I bé, després hi ha un seguit de fotos que m'agraden molt perquè aquesta idea que dic que hem tornat l'espai públic al ciutadà, i no només al ciutadà, que l'hem tornat també al joc, no? I tinc unes quantes imatges i tinc uns vídeos però que no, bueno, no els he portat, però que expliquen aquest caràcter lúdic que pot tenir la casca antiga de Banyoles quan el nen tira un barco de paper i el tira en un lloc i el recull un altre, no? Jo crec que això explicita aquesta idea de que hem recuperat l'espai per a l'usuari, no? Aquestes són les imatges d'aquests canals en la part aquesta del carrer del Born, en aquest cas. I aquesta és la primer dibuix, el primer tall que us explicava en el paviment, en què es deixa veure quina era la volta que tapava aquest rec, que ja tenia una dimensió important, i aquests talls fets gràficament amb el cúter, amb aquest petit plegament que permet que si aquí creixia excessivament l'aigua sortia per fora i per tant anava com establint uns certs mecanismes de seguretat. Aquests són dibuixos, bueno, aquí és una mica reivindicant en Jaume Llorenç, que és un fotògraf de Banyoles, que és un fotògraf de Banyoles que li vaig demanar si, que, bueno, la vaig mirar, vaig demanar, en realitat els fotògrafs els demano la seva mirada, no els demano les seves fotos, els demano quina mirada tenen de la ciutat. I bueno, en Jaume Llorenç va fer una col·lecció de fotos, com podia fer en Tino Soriano o algun d'aquests, i bueno, simplement el cito aquí perquè qui vulgui, Jaume Llorenç, i veurà que té coses fantàstiques. Aquesta és la plaça dels estudis. Bé, com tot, comences amb unes imatges per entendre en quin moment estava el projecte o quin moment t'interessa recuperar el projecte. I aquí ja no m'extendré molt. És una mica treballar a la mateixa direcció com heu vist a la plaça Major, simplement que aquí hi ha un museu amb una cota més alta i es havia de construir aquesta rampa, evidentment aquesta entrada havia de ser més amable, la mateixa barana es transforma en un banc, però intentes com que les coses flueixin d'una manera molt, molt, molt fàcil, o sigui que es pugui explicar molt ràpidament el projecte. Aquesta és la plaça de la Font, aquesta és l'estat en què es trobava la plaça de la Font, amb una font central en aquest punt d'aquí, i cotxes, bàsicament el cotxe era el protagonista de la ciutat, aparcaven a tot arreu antigament, i estava bé perquè podies anar per tot arreu en cotxe, però esclar, jo crec que hem aconseguit que sigui l'usuari cada vegada més el que no hi sentit de la ciutat i aquests espais, no? I bé, aquestes imatges expliquen una mica aquesta intervenció, una mica aquesta col·lecció, com si fos que hi havia el taller d'en Brancusi, no? Una mica aquesta col·lecció de peces, que en realitat el que fas és el que us deia abans, la peça bàsica és de 15x15, però que és perquè prové d'una placa de 90x90 i per tant estem parlant de múltiples de 15, dones una proporció perquè el paleta ho entengui, generalment tampoc ho entén, però perquè entengui que ha d'anar compaginant els diferents mòduls i evidentment que això permet que hi hagi aquesta compatibilitat de peça més gran a peça més petita i que es produeixi una transició fàcil de la peça petita a la peça gran. Aquesta és la plaça de la Font, van mantenir la font central, la manera en què es recull l'aigua de manera molt similar com a l'altra. Aquesta és la plaça de la Font i bueno, els bancs aquests, bueno, vam dissenyar uns bancs que són com aquestes persianes, en aquest cas aquest és el banc tronc, és una manera informal de seure, és una persiana contínua, i aquesta és com una altra persiana contínua amb un perfil diferent. Bàsicament era una manera d'economitzar gairebé mentalment la manera de posar uns bancs, no? I aquesta és la plaça de la Font, que la font que es conservava, que van mantenir la peça central, un tros de les pedres que quedaven, i per no haver d'introduir més elements, l'aigua es recull al voltant de la font i aquesta peça en l'altra aixeta de l'altra banda vam construir aquesta peça papiroflèxica que fa que l'aigua
l'aigua buidi directament aquesta ranura d'aquí. Però sempre hi ha un projecte que intenta com ser molt, molt, molt econòmic, no només econòmic, no des del punt de vista econòmic de diners, sinó mentalment i a l'hora de fer, de prendre decisions, que siguin decisions molt clares i molt, molt, molt precises. No? Aquest és un carrer que no té desnivell, que és totalment pla, i quan és un pla ja no té aquell dibuix que heu vist d'aigua, sinó que és com ortogonal, evidentment amb el mateix criteri. No? Les peces que no són trepitjables tenen una dimensió més gran i on pot passar la roda del cotxe agafa una dimensió més petita per absorbir aquest possible moviment. Aquest és el carrer Pereria, que té una canal molt, molt, molt més petita en una de les bandes perquè han de poder permetre la circulació dels cotxes. I aquí arribem a la plaça del teatre, que hi havia hagut un antic teatre. Aquest és l'estat en què ens vam trobar en el projecte, evidentment amb els cotxes i aquesta desorganització. Aquí es va trobar un cementiri infantil davant de la porta de l'església de Santa Maria, en la baixada cap a la plaça del teatre. I bueno, aquests són els documents amb els que treballes, aquestes fonamentacions i aquests rastres que vols que no desapareguin en el teu projecte. No? I en el teu projecte el que fas és intentar que aquests dibuixos d'aquestes fonamentacions doncs, es recullin amb les mateixes peces de les pedres. O sigui, algunes de les pedres que estan en aquesta plaça tenen la forma de les peces que estaven en els propis fonaments. I aquesta és la maqueta que explicava aquests fonaments que vam trobar de l'antic teatre, de tota aquesta construcció que arribava en aquest punt d'aquí. Aquest és el tall que fèiem per fer visible un dels recs que passa per aquí i se'n va cap a un rentó que està en aquest punt d'aquí, però d'alguna manera alguna de les peces que reconeixien la història. I aquestes maquetes, això per compartir amb els estudiants, aquestes maquetes que vas fent, no només de les peces que són singulars o que tenen tres dimensions i que són específiques, sinó d'aquests espais que recullen l'aigua. No? Aquesta és l'estat previ, aquesta tranquil·litat final que agafa el projecte, i aquestes són les proves que es fan de velocitat, de remolins, de com has de paraltar aquest rec perquè es produeixi, perquè sigui fluida l'aigua i aquesta circulació sigui sense produir remolins i per tant que no hi hagi obturacions. Aquesta és la vista de la plaça del teatre amb aquesta, i aquí fixeu-vos que aquests dibuixos en el terra només es veuen quan estan moll pràcticament, perquè el tall de serra és en una direcció, l'altre és en una altra direcció, i això fa que contrasti i per tant agafin diferents textures. Insisteixo una mica en aquesta idea, aquesta vocació de ser públic, no?, el projecte, i per tant aquestes fotos amb gent, no?, amb gent i amb nens. O sigui, jo crec que la ciutat i l'espai públic ha de ser això, no?, ha de ser participatiu en el sentit que ha d'involucrar a la gent. No? Evidentment, quan fa calor s'hi remullen els peus. I aquest és, bueno, és un punt interessant perquè gira i va cap als rentadors que van mantenir. I res, bueno, aquí, simplement aquesta font es havia de mantenir en aquesta posició i en aquesta cota, i el fet de la manera de portar l'aigua de recollir l'aigua, doncs res, explicar-vos que bueno, construeixes coses amb cartró, intentes pensar que aquesta pot ser una possible forma, aquesta manera de recollir l'aigua, encara que després pugui ser interpretat de moltes maneres, no? Com aquesta, no? Vull dir que... Però d'alguna manera crec que aquestes fotos em serveixen per explicar que necessitem de l'usuari, no? O sigui que l'arquitectura agafa sentit quan realment apareixen la mateixa gent de Banyoles o aquests nens. No? Llavors aquí, això, aquí ha d'haver-hi so, és un vídeo.
Jo a vegades explico que les ciutats tenen colors, no? Jo crec que Banyoles té aquest color que és... Jo crec que és un color blavós perquè ve de l'estany, però té aquest color de la pedra, però després Banyoles també té banda sonora, no? Jo crec que poques ciutats poden tenir aquesta banda sonora. Jo crec que en el cas de Banyoles, jo crec que tenim la sort de que aquest projecte no només ha recuperat l'espai per l'usuari, no ha tornat als espais públics al peató, al vianant, però a més ho ha fet incorporant també una banda sonora, incorporant una música de fondo que és l'aigua, no? Llavors jo crec que tenim la sort d'això, de participar d'una ciutat que té color i so, no? I bueno, i voldria acabar només amb aquesta una de les intervencions que han fet l'Ajuntament, la Fundació Coromina, a Banyoles, amb aquestes tres exposicions. Es va fer una intervenció amb els cors de teatre de Banyoles, va fer una intervenció al claustre del monestir de Banyoles, intentant interpretar aquest projecte, no? I bueno, jo crec que era molt interessant perquè els del cor de teatre, que és un cor coral, estaven acompanyats d'aquest bailarí, d'aquest noi que balla, i ho feia sobre un vidre on hi havia a escala 1 el dibuix del paviment de Banyoles, no? I el més interessant és que cantaven però movent-se pel claustre, i jo crec que van interpretar molt bé, i en aquest sentit els voldria agrair molt perquè va ser bastant emocionant. Van movent-se per al claustre, anaves recollint com diferents maneres o diferents ecos d'aquest cant que feien ells, no? I és una mica com l'aigua de Banyoles, no? Jo crec que l'aigua, que en alguns punts l'hem intensificat fins i tot perquè se senti més amb uns artefactes dintre el que són els canals, és com aquest moviment que feien la gent, és el moviment que fa l'aigua, i aquest bailarí sobre aquest paviment és una mica aquesta idea de gairebé aquesta transparència que en realitat està explicant el subsol de Banyoles, no? Aquesta és una foto, i em sembla que acabo aquí, em sembla que s'acaba aquí, si m'ho han preparat més ben així, del Museu del Disseny de Barcelona, en què estava Banyoles explicat amb aquestes fotografies. Aquest vidre que veieu aquí a la dreta és sobre el que ballava el bailarí, i hi havia uns vidres impresos per VidreSif, que és una empresa també de Banyoles, que molt sutilment anaves veient els dibuixos de les peces de pedra sobre les fotografies aquestes, no? Jo crec que en aquest sentit és un projecte que m'hi sento molt còmode, perquè hi ha una translació molt molt clara entre la taula de dibuix, o sigui, el dibuix i l'arquitectura. O sigui, hi ha un moment en què el dibuix o el teu treball més de llapis es transcriu molt literalment sobre el que construeixes, no? I hi ha un lligam molt directe, i crec que aquest projecte és molt útil en aquest sentit, no? Que molt sentit, en aquest sentit de que permet donar valor a la feina de l'arquitecte, no? Sobretot des del dibuix i des de la geometria, que reivindico jo constantment. I bueno, aquestes són les fotos que solem acabar, em sembla que solem acabar amb aquesta, perquè crec que bueno, em fa il·lusió perquè veig, o sigui, hi ha com una espècie d'expectativa, no? Jo crec que aquesta foto, gairebé aquest nen està com... Jo crec que crea l'ambient suficient com per intentar encara preguntar-se sobre el projecte, no? I això és una cosa molt... No m'allargo. I res més, ja acabo aquí. Ja està. Gràcies. A veure, en els nois de Banyoles, del Brugolat,